És una ensopegada, com bé dius, però sempre jo sóc del criteri que hem d'agafar la part positiva també dels partits, i això ens ha de servir com a toc d'atenció, ens ha de servir per valorar cadascú el que hem fet bé, el que hem fet malament, i tot això que hem fet malament, que avui han estat diverses coses, les hem de millorar.